espectacle de foc ha precedit el moment de l'encesa de l'enllumenat nadalenc que marca l'inici de les festes. L'esperit de Nadal ja es present als carrers de la ciutat. Des d'avui, Barcelona s'omple de llum i color amb nous trams de carrers com aquest de Via Laietana. A més, per primera vegada s'ha dut a terme el concurs Encén el Nadal per donar l'oportunitat a dissenyadors novells i professionals de crear les llums de dues de les artèries principals de la ciutat. El carrer Aragó llueix un cel completament estrellat ideat per l'estudiant d'arquitectura Clara Vidal. El projecte dels estels de Nadal va néixer d'una manera molt ràpida, no? Quan vaig començar a pensar en com podrien ser les llums del carrer Aragó, va sorgir una idea així molt momentània, no? Volia expressar algo super simple com la sensació que et produeix una nit estrellada. A la Gran Via s'hi poden trobar totes les onomatopeies típiques de les festes nadalenques creades per l'estudi Emiliana Design. I tots aquests sons relacionats amb aquesta agitació nadalenca ens semblava que era un punt de partida molt potent. La Bargelona, que s'ha convertit en una tradició del Nadal barceloní, ja està oberta a tots els ciutadans. Fins a l'11 de gener aquest espai s'omple d'exhibicions, cursos i activitats. Un Nadal que es construeix entre tots, on la visió dels ciutadans de les festes estarà present a les xarxes socials amb l'etiqueta Barcelona Inspira.